Bé, doncs tenim aquí al nostre costat a tota una eminència, eh? Ah, home, jo no me arrodillo aquí perquè quedaria feo para recibir a nuestro invitado, el senyor Oriol Grau, que tenim aquí apuntat tot el que tu ets, carinyo. Sí, hijo, porque... Actor, guionista, músic, director de teatre, membre de Dames i Vells de Tarragona i, per descomptat, tarragoní. Imagineu-vos, quasi 7 o 8 nòmines. Tant de bo, no? I los marqueses tienen tantos títulos. Vaya. Oriol, vaya. Deixa'm que et digui que ets tot un referent per Tarragona. Però per bo o per dolent? Per bo, carinyo, sempre per bo. Puc ser un referent tan xungo, també? No, home, no. Vale, vale. Un referent per tots els tarragonins i tarragonines. I tarragonins. Molt bé, que bé, gràcies. Com un gay declarat. I tant, carinyo. I tant. Com és ser gay a Tarragona? Doncs, déu-n'hi-do, a la meva edat de jove, quan vaig sortir de l'armari, era dur, era duríssim. Jo vaig tenir el despertar sexual cap als 16 anys o així, i just va aparèixer la sida al món. I aleshores, de sobte, va ser com una mena de trencament, no? Jo despertava sexualment i, en canvi, doncs, hi havia una repressió sanitària. I, esclar, ho vaig viure amb una certa contradicció, i sobretot aquí a Tarragona, que era una ciutat on no podies tampoc compartir gaires idees, no? Anàvem a Reus, per exemple, quan jo tenia 17-18 anys, on hi havia un local gai, a darrere del Teatre Fortuny, que es deia Odeon, crec, Orfeo, una cosa així. I era l'únic del territori, i anàvem allà. Tu vas veure, doncs, el que s'anomena el sexili? Tu vas haver de marxar de Tarragona per poder viure la teva orientació i la teva sexualitat de manera lliure? I tant, i tant. Anàvem a la sauna a Barcelona, per tant, era sexili. No quedava més remei, no? Clar. Anàvem dissabte a la nit i tornàvem diumenge al migdia o així, no? Perquè ja sabeu que el món de les saunes és... No, jo no. Ah, vale. Ella no, perquè tengo amigos. Ella és verge i ja se l'han contado. Vale, vale. Se l'han contado. Tu ets verge i jo, Sant Josep, ja podem fer el pessebre, perquè fas 3 dilluns. Perquè tu vas vindre... Perdona que et talli, vas vindre a les golfes i vas reivindicar una zona cruising a Tarragona. Home, i tant. Saps per què? Perquè estava molt emprenyat amb Ballesteros en aquell moment. Ballesteros Dimission. Sí, hi ha una zona, ja ho sabeu, entre la platja Llarga i la Romana. Salvinosa. No ho sabem, perquè ho hem de saber. No ho sabeu, ja us explico jo. I aquella zona, de sobte, la van com a tallar amb cordes i així, deien prohibit passar per preservar la natura. I era d'un cinisme total, era per evitar el cruising, no? I dius, en lloc d'això, posa papereres grans perquè la gent tiri els preservatius dins i habilita una mica i la gent pugui fer cruising lliurement. Allà no es fa mal a ningú, no hi ha nens passejant, etcètera, etcètera. I jo reivindicava això. Com passa a països d'Europa. A països d'Europa hi ha parcs municipals que diuen a partir de les 11 de la nit aquí es fa cruising. Si tu passeges a partir de les 11, ja saps que t'hi trobaràs. És el que toca. Però això és civilitat, no? Està bé, eh? I tant que sí. Sí, sí. Clar, potser associem molt dins de la comunitat gay, concretament, està com molt sexualitzada, no? Tu què en penses d'això? No, no, està alliberada, trobo, no? Ben dit, molt ben dit. I la societat hetero, en general... té tendència a tirar cap a lo gai en qüestió estètica, no cal dir-ho, en qüestió de gustos culturals, musicals, etcètera, i també en qüestió sexual. És a dir, les parelles gais de per norma ja eren parelles més o menys obertes, alliberades, ja parlàvem d'aquestes coses, quan en el món heterosexual encara no se'n parlava, es comença a parlar ara, no?, de poliamor, de parella liberal i tal, però encara no. Nosaltres som capdavanters en aquest aspecte. Toma medalla, para otro. Dilo, dilo, carinyo. A la càmera, la que tenga, exige una calle con tu nombre. Una calle con tu nombre y yo otra. Porque me lo merezco. Por lo bien que lo he hecho. Oriol, parlaves de l'antiguitat de la teva joventut. No vull dir l'antiguitat. Va dir vieja, però no. Vieja la cara. Vull dir, parla'ns de Tarragona no era una festa. Exacte. Aquest documental del 2021. Molt bé. Què hi vau parlar? Doncs mira, és un documental que jo per sort no hi surto perquè arribava just a la franja. Era a partir dels 60, buscàvem gent LGTBIQ+, a partir de 60 anys, d'aquí a Tarragona, que ens ho volguessin explicar. Perquè vam trobar gent gran que encara estaven a l'armari. Gent de 70 i 80 anys que deien, no puc explicar-vos-ho, perquè hi ha gent de la meva família que no ho sap, jo no sé què, imagina't tu com estem. Total, que se'ns va acudir agafar testimonis de gent gran, perquè són gent que, jo què sé, s'estaven perdent, gent gran que es pot morir en qualsevol moment, i dèiem, ostres, doncs són testimonis interessants de com era la Tarragona LGTB en plena transició, sortint d'una dictadura salvatge i entrant a veure, en aquest moment, d'esclat de llibertat, no? I realment és molt interessant el documental perquè
t'ho expliquen des d'aquest punt de vista. Érem joves, vivíem amb una repressió i de sobte va, hi va haver un esclat i de sobte podíem expressar-nos. I de repente Rocío Jurado apareció con un escote en Televisión Española i ahí se rompió el mundo. Clar, clar, i aquí, a partir d'aquí hi ha un abans i un després de l'escote. I tu consideres que Tarragona encara conserva aquests trets del tardofranquisme de repressió, de tabú? Mm. O creus que ara Tarragona és més moderna? Per sort, la gent jove és més moderna i ho té més clar, i jo veig amb els meus alumnes de que estan alliberats absolutament. Però encara hi ha gent de la meva edat que encara ho viu una mica malament. Perquè aquí Tarragona és una ciutat petita, provinciana, i està molt organitzada en segons quins sectors, en confradies i jo què sé, agrupacions aquestes religioses, hi ha un condicionament social molt important, no? De sobte, pues, jo què sé, hi ha gent que no surt de l'armari perquè son pare és el president de la confradia de la sang dels senyors, coses d'aquestes, no? I dius, ostres, encara es dona. I el teu entorn com se tomó la teva sortida de l'armari? Mira, perquè, clar, perdona, però és que a mi... O sea, tenías amigos mariquitas. Se pregunta, o sea, tenías el teu grupo de amigos homosexuales y el teu amigos hetero o els juntaves o... Doncs vaig fer un canvi de colla, realment. Al sortir de l'armari vaig canviar d'amistats, perquè jo anava amb gent que teníem nòvies i aquests rotllos, i jo de sobte ja no participava d'aquest joc, no? I aleshores vaig buscar un altre tipus de gent. Per sort vaig trobar gent meravellosa, no? Vull destacar Joan Maria Salvador, que va ser un amic meu, gran amic meu, era psicòleg, ell era gai, va ser dels primers activistes LGTB d'aquí a Tarragona. I tu creus que el món de les arts t'ha acollit d'una manera més fàcil, més senzilla, com a homosexual? I tant, i tant. Jo m'he dedicat al teatre, que és un món en què pots expressar-te tal i com ets, i per mi això ha estat una gran sort. Jo havia sigut funcionari del Departament de Justícia, horrible, i a més treballant amb protecció de menors, amb la qual cosa, si eres gai a protecció de menors, clar, la gent se li esclatava el cap, no? I no, no, per mi és un alliberament treballar en el món en què treballo, i tant. Clar que sí. I sobretot fer escola, això m'agrada molt. És a dir, dames i vells, que és intergeneracional, veig gent jove i tal, i a sobte veuen que allà hi ha un món de gent que ens expressem com som i ja està, i fem riure o no fem riure o fem reflexionar, però en tot cas hi ha gent que ha vingut a dames i vells i diu, hòstia, he descobert un món que no coneixia, que és el món LGTBQ+. Queer. Un món lliure. Sí, un món lliure, un món lliure. Jo des d'aquí voldria dir a tots aquests nens, infants, adolescents, que no pateixin, que no pateixin, que arriba el moment de que un se'l descobreix i afortunadament coneixereu a persones, si és que la vostra família no us recolza, que estaran amb vosaltres al teatre, vull dir, trobareu espais on poder ser vosaltres mateixos. A l'Orfeo. Sí, sí, sí. A Barcelona. I tant de bo que sigui sense haver de marxar de Tarragona, no? Tant de bo, tant de bo. Però mira, si la família no et va bé, busca-te'n en una altra. Perquè serà per famílies el món, no? Jo me tuve que ir... No de mi familia, porque mi familia, gracias a Dios, me acogió bien. Pero es que en Tarragona estamos amargadas. Y yo salgo de fiesta por Tarragona y digo, no. Esto no. Y me encanta Tarragona, sí, llamo Tarragona, sí. Pero a veces tienes que volar un poquito para saber dónde también puedes estar muy cómodo. Y volver muy orgulloso. Sí, dentro. S'ha de sortir. S'ha de sortir d'aquí per tornar a estimar-te a Tarragona a distància. L'enyoro. Sí, és veritat, però tant sortir a respirar està bé. Sí, sí. I et diré una cosa, i si ens quedem, que ens respectin i que ens deixin ser lliures. I tant. Com som nosaltres i com a tarragonins i tarragonines. I tant. Però ara tu vols anar a fer una copa a la nit? I on aneu vosaltres, per exemple? Ella no sale. Concha Velasco ja no sale. T'ho dic jo, que en tinc 60, imagina't. Jo és que no vull dar publicitat de los sitios donde voy porque no se lo merecen. Bueno, però quina zona? La plaça de la Font. Vas a la plaça de la Font, clar. Sí, plaça de la Font más chic. Y con todo el perdón que me respete todo el mundo, que no me maten, si quieres un rollo más perroflauta, más tirado, pues vas a Sadassus. Vale, vale. Más abierto y tal, más... hipster, más tal, Sadassus, más chic, más que sabes que te van a mirar, Plaza de la Font. Mm-hmm. Que a mi m'encanta que me miren, però bueno. Ai, menudo eres tu, cariño. Oriol, aleshores tu creus que és necessari que es continuï celebrant el Pride a Tarragona? Sí, per descomptat. Aquest Pride que farem enguany, no sé de què anirà encara, vull dir, com una sorpresa, i una sorpresa favorable, perquè la festa benvinguda sigui, no? Jo participava a la manifestació de cada any, no? Que feia tot un recorregut, passaves per davant del local de Vox, el veies ple de merda l'any passat. Sí, sí, sí. L'any passat ple de merda. I acabàvem, on acabàvem? Al balcó, no? Al balcó de les Palmeres. Una superfesta. Que ahí Servidor actuó l'any passat. Ah, que bé, que bé. Jo m'ho vaig passar superbé l'any passat.
I ja m'agradava això, però a veure la pràctica aquesta, a veure què ens porta, no? Tinc molta curiositat. Home, espero que et veurem, no, Oriol? Naturalment, naturalment. Però de sol a sol, eh? De sol a sol, no sé si ha pillat o no, perquè jo em disfresso per fer, per treballar, però potser no sé, però en tot cas vindrà guapo, segur. Ai, pues, com ara, carinyo, doncs com ara, eh? Jo sempre, gràcies. Com sempre, tu penses. Sí, sí, genial, tu saldrà les riendes. Oriol, aleshores, si tu estaràs allà, nosaltres en el Pride d'aquest any hi haurà una manifestació per la Rambla, oi que sí, carinyo? Sí. Molt bé. Si tu poguessis escriure, tens aquí una pancarta on poder escriure un lema per poder defensar-lo, arriba Rambla amunt, què hi podries escriure? No ho sé, encara no ho he pensat. Mira que m'ho has dit fa estona i no he pensat gens. No t'ho has dit, perquè de sobte se m'ha creuat el cable i me'n recordo d'uns lemes que hi havia a la manifestació contra el matrimoni igualitari a Madrid. I una era molt divertida que posava: "Por favor, que alguien cierre el armario". Era molt bona, trobo, per ser fatxa, no? I després una altra que era: "No és Adán i, no és Adán i Esteban, és Adán i Eva", que trobo que són molt boniques tant una com l'altra, tot i que són fatxes, no? Sí. I són molt heteros. I no ho sé, potser aniria per aquí en l'aspecte de dir: "Rebenteu els armaris", no? Rebentem els armaris? Sí, rebentem els armaris. Rebentem els armaris. Doncs ho escric, doncs, eh? I guardem la roba en armaris. I guardem la roba en cistelles, però rebentem els armaris. I tant. Sobretot en ciutats com aquesta, eh? Petites, com Tarragona. Yo quiero desde aquí pedir que se cambie ya el lema del orgullo del Pride de Tarragona y que sea: "Rebentem els armaris". Rebentem els armaris. Dels armaris, carinyos, només hi han d'haver les colxes, les vànoves, m'entens? I la naftalina. Les enaguas. Les enaguas. Les bragues. Només allò. Oriol, moltes gràcies per ser aquí. A vosaltres. Enseñemos-lo a Tarragona. Ai, tant, rebentem els armaris, el lema de l'Oriol Grau, pel nostre Pride de Tarragona d'aquest any. Oriol, com et deia, un plaer. Ens hi veurem. Home, hombre. Indubtablement. Passarem llista, eh? I tant, i tant. Passarem allà llista. Allà seré. Moltes gràcies, carinyo. Una abraçada. Gràcies. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.